40è Festival de Música de Cambrils, el festival del sud de Catalunya. El 8 d'agost a les 10 de la nit, Marta Sánchez i Gloria Gaynor presenten el seu espectacle Divas al Parc del Pinaret de Cambrils. Dues número 1 de les pistes de ball posaran tot el públic dempeus ballant els seus hits, autèntics himnes internacionals. I després gaudeix del Cambril Chin Festival a la zona Chill Out. Venda d'entrades a tiquetea.com, a l'oficina de turisme de Cambrils i a les taquilles el mateix dia del concert.